Des d'un punt de vista polític, aquesta diada ve acompanyada per al gran rebombori de la refundació del catalanisme, del dret a l'autodeterminació, del plantejament, per exemple, i presentació aquest migdia del Fòrum pel Dret a Decidir, un manifest conjunt que vol aconseguir formar durant l'any 2008 un govern nacionalista a Catalunya entre Convergència i Esquerra, de manera especial, i enterrar l'actual tripartit, sí o sí. Bon dia. No, bon dia. No ben bé. Un dels problemes justament d'aquests dies és que com que n'hi han sortit tantes iniciatives, la nostra no té res a veure amb això. La nostra, a més, el nom és Cercle d'Estudis Sobiranistes, és un think tank, és un plantejament de think tank dels intel·lectuals professionals de treballar i d'examinar i fer papers i promoure la independència de Catalunya com a projecte i com a projecte viable, i no té res a veure amb la vida política quotidiana ni aboguem un govern. Això és un altre. Però vostès volen això. No, nosaltres no tenim res a veure amb això. Vostè és membre del Consell General del Poder Judicial proposat per Convergència i Unió, cosa que avui consta clarament, per si hi hagués algun dubte, a la portada del diari ABC. Vostè és impulsor de diverses plataformes als darrers temps a l'entorn d'Esquerra Republicana, encara que vostè no n'és militant, a no sé que se n'hagi fet aquests últims dies, no? He presentat la meva sol·licitud, però encara està tramitant-se. Molt bé. Tan lenta és la... Tan sobrats van els partits que fan esperar els que volen ser militants? És difícil, sí, sembla que en qualsevol cas... Però vostès dos preferirien a Catalunya un govern de front nacionalista? A veure, és evident que sense l'acció política no es declararà la independència. La independència, en un primer terme, s'ha de declarar al Parlament de Catalunya, per tant, els partits polítics són imprescindibles. I, en conseqüència, nosaltres estaríem a favor d'aquell govern de coalició que expressés aquesta majoria necessària per declarar la independència. Aquest govern, en aquests moments, quines forces polítiques parlamentàries implica? Doncs, en principi, aquells que no han renunciat al dret a l'autodeterminació d'acord amb la declaració del Parlament de Catalunya del 89. És a dir, Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya. En conseqüència, no sols estem promovent un pacte entre Convergència i Esquerra, sinó que estem promovent un pacte entre les forces del bloc independentista, sense les quals no hi ha full de ruta cap a la independència. Però aquest pacte, si vostè hi inclou Iniciativa, té un problema, que Iniciativa no vol saber res de Convergència i Convergència tradicionalment s'aparta d'Iniciativa, per una qüestió que supera el fil conductor o el comú denominador del nacionalisme, perquè és una situació que en aquest cas els pot més, que és excomunistes amb, diguem-ne que liberals. Sí, però això és un tema, si em deixes, que això no, senyor Cuní, no porti per ahí les coses, perquè nosaltres no estem per això. No, jo no les porto per enlloc, les coses aniran per on vostès diguin. Jo pregunto. No, en absolut no, perquè nosaltres no volem, amb aquest cercle d'estudis, no volem incidir en la vida política quotidiana i en les aliances entre els partits, per el que li explicava abans, per estudiar, per proposar i per tenir intel·lectuals i professionals que estudiïn com es fa la independència, com es crea un estat dins de la Unió Europea, etc. Molt bé. Senyor López Tena. Això són uns altres temes. Molt bé. Però si vostès volen fer estudiar per proposar, se suposa que voldran que aquestes propostes siguin acollides. Si són acollides, tenen incidència en la vida política, això no ho pot negar. Això serà a mig termini com qualsevol think tank o qualsevol cercle d'estudis. Però no estem parlant... Els think tanks sempre neixen no per ser independents, sinó per incidir. La qual cosa no va renyida amb la independència. Aquest és un think tank independent. Absolutament independent, totalment independent. Vostès no són independents, vostès no són militants, però això no vol dir que ideològicament siguin independents. Però és que nosaltres simplement estem promovent això. Aquí n'hi ha molta gent, entre elles, per exemple, gent que... Un d'ells, per exemple, Xavier Solano, que és del Partit Nacionalista Escocès i que treballa al Parlament d'Escòcia. Això està en l'àmbit, evidentment, d'aquells que posen per sobre els interessos dels catalans i que consideren que el règim autonòmic està esgotat i la sortida és la independència. Però no parlem com a tals, membres del cercle d'estudis sobiranistes, sobre la vida política quotidiana i sobre quins governs s'ha de fer o deixar-se fer a Catalunya. No, en qualsevol cas, perquè... Això és una posició personal de cadascú. Perquè el gest independentista va més enllà de la vida política quotidiana. En qualsevol cas, sí que potser hem de pensar el Cercle d'Estudis Sobiranistes, en tant que centre d'estudis, com diu el seu nom, ha de pensar per què fins ara això que comentava vostè abans, els comunistes i la dreta liberal no s'han posat d'acord per portar el país a la llibertat. Aquest és un problema real, al qual nosaltres hem de pensar d'acord amb una profunda reflexió històrica i hem de fer projeccions
de futur, perquè efectivament, si no hi ha una transversalitat entre el conjunt de les forces polítiques, si el comunista i el de la dreta liberal no es posen d'acord per portar el país a la plena sobirania, no hi haurà full de ruta cap a la independència. Vostè creu que realment, políticament, els partits polítics que aquests dies, perquè ve l'11 de setembre i això forma part de la tradició, com la de proclamació dels bons desitjos per Nadal, quan toca 11 de setembre, unes setmanes abans, aquí tothom és més nacionalista que ningú, fa les seves proclames, és més sobiranista que ningú. Després, en el dia a dia, això s'esvaeix. Una mica la sensació que hi ha és que aquesta és una argúcia que dialècticament, retòricament, a alguns partits, per mantenir la tradició de la Diada Nacional, ja els va bé de fer aflorar aquesta flama que després ells mateixos apaguen. Vostè creuen sincerament que en aquest país les forces polítiques tenen voluntat, fins i tot aquelles, sobretot aquelles que se'n proclamen, voluntat de tirar endavant tot el necessari per intentar, o per procurar, o per proposar, o per lluitar perquè Catalunya sigui independent? Ara com ara, jo diria que no. Però no. Ni Esquerra Republicana. Ara com ara, no. Si creu que la proposta de Carod 2014 referèndum és quan largo me lo fiáis? No, el nostre paper és un altre. Justament passar de la independència com a declaració retòrica o com a somni o com a horitzó de llarg termini a la independència com a projecte polític i com a projecte polític d'ara. I, per tant, fer-ne allò que han fet els altres països que s'han independitzat. Fer-ne la feina des de la societat civil, des de l'acadèmia, des dels professionals, d'estudiar com es fa això, què implica això i quina viabilitat en té. Justament perquè no sigui el fons d'encenalls de l'11 de setembre o el fons d'encenalls d'un cap de setmana. La nostra feina justament serà aquesta. Per tant, per això ens allunyem del que és la vida política quotidiana. I en què es basaran per fer tot aquest tipus d'estudis? Quines bases documentals, a quines recorreran? Recorrerem molt a allò que han fet en altres països europeus, allò que l'han fet al Quebec, allò que han fet a l'Escòcia i l'estudi del que suposa la viabilitat de la independència com a estat dins de la Unió Europea, la viabilitat de la independència en matèria econòmica, fiscal, d'inversions, el que suposa l'atracció i les polítiques pròpies i, en definitiva, totes les oportunitats que Catalunya perd pel fet de no ser un estat independent. Molt bé. Deixem, si li sembla, el Quebec a part, perquè el Quebec no forma part de la Unió Europea. Sí. Per tant, com que estem en el marc de la Unió Europea, el referent del Quebec pot ser que ens sigui poc útil. Altra cosa és que ens agradi com a referent. Per cert, cada vegada que han fet un referèndum l'han perdut, però, en fi, no furguem en aquesta ferida. Quedem-nos en el cas d'Escòcia, que avui hi ha una entrevista amb el seu nou primer ministre, Alex Salmond, perquè ha fet la proposta de la consulta. Vostès saben, com la majoria, que el cas d'Escòcia també és diferent, perquè el seu encaix dins de la Gran Bretanya és totalment diferent de l'encaix de Catalunya dins d'Espanya. Per tant, com que hi ha aquest encaix diferent, encara que siguin també en el marc de la Unió Europea, les viabilitats poden ser diferents. Quines són, dins del marc de la Unió Europea, avui, les viabilitats possibles que pugui argumentar legalment Catalunya per independitzar-se d'Espanya sense deixar de pertànyer a la Unió Europea? Doncs una decisió democràtica per la majoria dels seus ciutadans en un referèndum, i això la Unió Europea ja ho ha avalat. Ho va avalar en el cas de Montenegro, en la independència de l'any passat de Montenegro, que va dir, miri, si vostè treu més d'un 55% de vots a favor dels vots emesos a favor de la independència, vostè es pot constituir com un estat independent. I això ho ha avalat el Consell d'Europa a través dels seus òrgans consultius, de la Comissió de Venècia, i la Unió Europea a través justament del senyor Solana, del comissionat. Però Montenegro formava part d'un país que es va esmicolar després d'unes guerres horroroses i en el qual la mateixa Unió Europea va fer un paper més aviat galdós i va haver de reclamar la presència dels americans per ajudar a reconduir les coses. I a tots plegats els interessava que l'ex-Iugoslàvia passés a ser oficialment això, l'ex-Iugoslàvia. Vostè creu que a aquesta mateixa Unió Europea li interessa que Catalunya deixi de formar part de l'estat espanyol? Vostès creuen que aquesta Unió Europea, des de Brussel·les, no lluitarà diplomàticament amb tot el que tingui al seu abast, que és molt, econòmicament també, a favor dels interessos de Madrid més que dels de Barcelona? Previsiblement sí, però per sobre de la voluntat majoritària dels catalans no n'hi haurà res. Entre altres coses perquè aquí no hi ha un tema de la Unió Europea, sinó de tractats internacionals, els convenis de Viena, en els quals, quan hi ha una successió d'estats, els estats s'hi subroguen les drets i obligacions. L'anterior secretari general de la Comissió Europea això ho va declarar a Escòcia i té un treball sobre la matèria, en el qual no és que surti un estat nou, n'hi ha dos estats nous.
I aquests dos estats nous tenen el dret de subrogar-se segons els convenis de Viena en els tractats que han signat, els de la Unió Europea, els de la OTAN, els de la FAO, els de la GATT i tots els tractats internacionals que hagi signat l'antic estat que ja no hi és. No és que hi hagi un nou estat Catalunya i un antic estat Espanya, no. N'hi ha dos nous estats. Un, Catalunya, l'altre, com s'anomeni ells.